Bon dia i benvinguts al primer directe del Fons Mallorquí. Bé, a través d'aquesta iniciativa volem donar a conèixer diferents materials de sensibilització que tenim disponibles per tots els nostres socis. Avui, per començar, farem un recorregut pel Sàhara, un poble sense terra. L'exposició està formada per 5 panells dobles que comencen amb un recorregut cronològic per la història del poble saragüí, des de la colonització espanyola del Sàhara Occidental fins a l'actual situació d'estancament administratiu, que fa que més de 173.000 persones visquin en condicions de refugiats als campaments de Tinduf. Ells esperen per un referèndum d'autodeterminació que legalment és responsabilitat de l'estat espanyol. Així tot, els campaments hi viuen de manera ben organitzada, distribuïts en 5 wilayas o províncies. L'exposició continua explicant com és la vida als campaments, com és la vida a l'exili, què suposa. Dedica una especial atenció a la dona, que és el pilar dels campaments. Les dones i el seu paper són fonamentals en l'organització dels serveis i de la vida quotidiana dels refugiats. També dediquem un apartat a explicar què fa el fons als campaments de refugiats saragüís. Bàsicament, col·laborem amb un projecte de salut a través de l'Associació d'Amics del Poble Saragüí i també hi fem activitats de sensibilització impulsant els agermanaments entre centres educatius de Mallorca i dels campaments. Per acabar ens demanam, i ara què?